Girona celebra el Tecnotask 2010, una fira tècnica dirigida al sector de l'hostaleria i la restauració, en la qual es celebraran una sèrie d'activitats gastronòmiques on el vi tindrà una presència força important. Els apassionats del vi tenen una altra cita a finals d'aquest mes amb una de les fires més importants del sector, com és Vinisud 2010. Aquesta fira, que celebra cada any a la ciutat francesa de Montpellier, comptarà amb una elevada presència de bodegues i vins catalans. Amb més de 1.650 expositors, Vinisud celebrarà durant 3 dies activitats destinades a descobrir als assistents els vins del sud en un context professional. Tothom que hi assisteixi podrà degustar i conèixer les últimes novetats dels vins mediterranis, així com la seva riquesa i diversitat. L'Institut Català de la Vinya i el Vi ha anunciat l'inici d'uns nous cursos d'iniciació al tast de vins i caves de Catalunya que es faran durant tot aquest 2010. Els cursos estan dirigits a totes aquelles persones i professionals que vulguin aprofundir en els principis bàsics del tast i conèixer en detall les diferents denominacions d'origen que hi ha avui a Catalunya. Amb aquests cursos, que es faran al Palau Robert de Barcelona, l'Incavi pretén difondre i promocionar la cultura del vi, així com el consum moderat del vi. L'Associació Catalana d'Enòlegs ha escollit Josep Anton Llaquet com a nou president de l'entitat. Amb una llarga trajectòria en el món del vi i el cava, Llaquet ha ostentat càrrecs de responsabilitat en bodegues com Freixenet i ha estat director tècnic de la cooperativa d'Arbós, entre d'altres càrrecs.